anys, i vull tornar a la Pobla de Barcelona encetar el tema de la història local. La història local sempre és la voluntat d'alguns personatges i cada vegada més els estudis arriben a més gent i n'hi ha més gent que s'enrola i té una travessa de treballar la història local. Però jo no podria començar avui sense recordar un personatge de la Pobla que feu una primera història de la Pobla de Barcelona, Vicent de Abad-Pilar, un llibre que conserva i que recull aquell home que no sense ser historiador va ser un funcionari municipal, que va ser municipal de l'Ajuntament, però va anar recollint coses i va fer un conjunt d'històries. Així n'hi ha moltes més històries en la història local. En tots els pobles trobarem algun personatge. Un dels personatges seria jo. Jo recordo que tenia, no sé si 12 o 13 anys, quan mon pare va portar un folleto que havia editat l'Ajuntament, que li havia demanat a un escritor folclorista que n'hi havia aleshores de València i fer una... No sé si és que el governador civil demanava que tots els pobles feren una espècie de compendi històric d'aquell poble. Me dona la impressió que fos una ordre del governador d'aquells anys i que Olocau i Marines buscaren el mateix personatge i feu un compendi de la història d'Olocau i de Marines. Jo recordo que agafé el folleto aquell, mon pare només que tenia un folleto, segurament el repart dels folletos també anava en relació amb la assignació política de la família que era i a nosaltres ens tocava el folleto. Però me'l vaig copiar i encara conserve en una pluma i un tinter, vaig copiar tot el que n'hi havia allí i vaig començar a interessar-me per l'història local. Jo dic que allò era com el primer origen d'aquest llibre. Després vaig tindre sort. La sort familiar fa moltes vegades que aquestes coses vagin endavant. La sort familiar que el meu pare era un lector comparat en la situació de l'agricultura i dels agricultors dins del grup local. Van tindre sort perquè va arribar un mestre de 22 anys que va fer una escola nocturna i jo diria que el meu pare i els seus amics arribaren a un coneixement d'un batxillerat elemental o més que elemental. De fet, sí que hi havia llibres en casa. Després, llibres sobre agricultura s'interessa molt. Després va tenir una persona que va trobar un personatge que va ser don Pasqual Carrión, que justament com el personatge que s'encarregà de la reforma agrària, era un valencià de Sacs, allà d'Alacant, que s'interessava per la situació de l'agricultura a l'estat espanyol i de fet li van encarregar un poc el projecte de la reforma agrària. Va treballar molt, va fer algunes coses, va traslladar-se a Andalusia on estava el cau de la cosa i a més va donar uns cursos de formació sobretot sobre la pràctica del treball de les vinyes. Un pare se va posar a una i va quedar molt amic de don Pasqual Carrión i de fet quan jo tenia 7 anys m'apuntava un estiu, un mes de juliol a la nit en la Xicà de Requena per a fer un curs de cultura que feia una cosa que pesava i sobretot descobrir un altre personatge històric com aquell que era un personatge. Però aquestes coses influïxen. També influït a l'hora d'elegir la professió. La meva mare havia estat criada en una mestra i conservava uns llibres que havia Patronato de Misiones Pedagógicas en un segell de la República i el
dels sobres que ella va recollir d'aquella donació que feren per a les biblioteques escolars i els alumnes, era Platero i jo, un dels llibres que primer ha de preguiar llegir, i després Morada de Paz, Santiniqueta, que era una escola que fundà un filòsof hindú que vivia en Torreón. I aquest llibre jo crec que sempre dic que m'ha ajudat a ser mestre. Bé, la vocació de mestre se relaciona molt en l'aventura d'investigar sobre la teva localitat, sobre el teu poble, i ahir comenci, jo penso que a fer reculls. El primer article que vaig publicar ja va ser dels anys 60 i me'l publicà una revista que, no sé, algú li dirà alguna cosa i altres no, però que era Salvador, que començava en la Vella Montserrat, una revista. Jo vaig escriure un article, que és el primer article que me pagaven i tot, i que parlava de l'Holocau i la immigració. La immigració de l'Holocau a Gavà, Catalunya, que representava un fet molt important i que vivien molt de prop la gent de l'Holocau. És una de les vessants que té la història local, quan comences a descobrir que hi ha una època que la gent se'n va i busca treball en un altre lloc. Entonces, el procés d'esta aventura també m'ajuda a descobrir la història. I dins de la història, pues, hi ha moltes coses. En el llibre se veuen reflexades totes les situacions. Per començar, jo diria que per començar fer una història local n'hi ha també altres raons, com són la visió del paisatge, no els fets històrics, sinó del paisatge que veu aquests fets històrics. El paisatge també recorda un altre llibre de la infància, de 14-15 anys, que regalaven a Pepa Agustí i a mi, quan regalaven un llibre que es diu Cadaqués, escrit per Josep Pla. És el primer llibre que escrivia en català Josep Pla, després d'acabar la guerra, i que conta la vida de Cadaqués. Aquell llibre de Cadaqués m'entusiasma molt perquè apareixien les oliveres, apareixien les bancals de pedra, encara que apareixia la mar i els mariners i la vida marinera de Cadaqués, Josep Pla sempre ha sabut acostar-se a la història del món llaurador, dels pobres, i ho reflexava molt bé en el llibre. I de fet, jo penso que aquell llibre seria per a mi un dels recursos que després utilitzen moltes vegades si llegiu el llibre de la Vall, on el paisatge torna a formar part de la història. Una altra cosa que recomanaria, he parlat de raons familiars que moltes vegades ens aboquen a fer història, els documents que ens ajuden, com són els llibres, alguns llibres a vegades que formen l'entorn familiar. Un altre dels llibres que formen l'entorn familiar era una història d'Espanya contada per García Linasero, un professor que va ser director de la Normal de Palència. Este llibre és un llibre molt original, fou editat en l'any 32, 33, i conta la història, però conta la història a través d'una tradició de la història a través de la casa, la història a través del vestit, la història a través de les eines de treball. I això era una altra perspectiva històrica. Ho conta també en un llenguatge plaer i tal, un llenguatge molt bon. De fet, aquest llibre que li costa després la vida a González Linasero, que la fusellaven en el 36 en Arevalo i cremaven la seva biblioteca, servir per a que el professor Fontana, que és un historiador català molt important, alabara i diguera que era un dels millors llibres que s'havien escrit per a contar la història als alumnes de les històries. Bé, tenim uns antecedents que no deguem. Generalment, jo trobo que tots els que es dediquen a la història local apareixen en un moment o altre al voltant d'ells, o un llibre o uns personatges que han interactuat o unes històries. Jo diria que quan comenci el llibre, una de les
primeres fonts que vaig obtindre era saber on hi havia documents relacionats amb la vall del Locau que pogueren ser útils. I un dels llocs que vaig trobar era l'arxiu dels Condes de Locau. Vol dir que trobar l'arxiu nobiliari dels senyors de Benissanó o de la casa de Burgui i de Salva en Líbia o en no sé, en Bétera, pues, de los Basí i el Puigmontó i tota la companyia, és important descobrir on està l'arxiu que pugui conservar coses del poble. Jo vaig trobar l'arxiu dels Condes de Locau i estava a Mallorca, vaig poder anar, vaig poder fer un petit inventari, però allà te trobaves perdut, perquè hi ha tants documents i tenien tantes ganes. Jo la primera indicació era trobar la carta pobra, perquè l'obsessió era trobar el moment en què hi ha una expulsió dels moriscos i un repoblament. Això passa en tots els pobles del camp del Túria, excepte en Líbia i en la Pobla de Gorgona, que eren de cristians vells. Però la resta hi hagué una expulsió i un repoblament. Trobar el repoblament era trobar les arrels dels llinatges actuals i així fon la búsqueda d'aquesta font. Però també al mateix temps el poblament podia aparèixer als refugs, podien aparèixer els noms dels llinatges moriscos dels tres pobles. I això és una altra gran descoberta. I com moltes vegades aquests llinatges se veuen escampats per altres llocs i en altres comarques i en altres. Durant un temps estava obsessionat amb aquest tema i recordo que quan trobava un cognom de morisco relacionat amb cognoms de la vall, doncs ho anotava. I és així com descobria que el representant dels marroquís en Gibraltar era d'un llinatge del sultà, que el sultà era un llinatge de l'Otau i que ha deixat nom en la toponímia. O que el representant en Egipte d'un grup de gent d'Argèlia era un ovell, i els ovells també han sigut un llinatge de l'Otau. I fins i tot vam descobrir que hi ha un poble en la província de Rosemes, on allà, que té els mateixos cognoms d'un llinatge de marines i de Locau expulsats i que segurament acabaren allà i crearen allà un poblat que avui és un poble ja de 30 o 40.000 habitants, que és a més la seu del moviment Tamasí o el moviment dels berebers contra el poder del sultà de Marroc. I de quan en quan ja n'hi ha una demostració, ja n'hi ha no sé. Tot això es va relacionant en la documentació que ens aporten els arxius patrimonials. En els arxius patrimonials és una font, és difícil moltes vegades arribar perquè l'arxiu és propietat privada, perquè no està a l'abast, però teniu fonts de buscar i de relacionar i de trobar. Moltes vegades aquests mateixos fons han sigut depositats en un lloc que es diu l'Hospital de la Santa Creu de Toledo, on les famílies nobles espanyoles poden depositar els seus arxius i estar a l'abast de tots. Ells s'encarreguen, el propietari de l'arxiu és el noble que el té, però el posa a l'abast dels que van allí a consultar-lo. I se pot ser una altra font d'informació.